També desitjo que us estimeu moltíssim, però el més important és que us estiméssiu bé. A partir d'avui empreneu un nou camí, vosaltres dos junts. Junts formareu una família increïble i tindreu una casa on sempre tornar quan les coses es compliquen, així com també per a celebrar tots els moments feliços. Esperem que en siguin molts. Al llarg de tots els anys que portem junts, no tan sols m'has ensenyat a perdonar, sinó també a estimar, a creure en l'amor, en les segones i en les terceres oportunitats, i que no hi ha res millor que estar amb la persona que vols. Like a light